el de Llanova i dic, m'aniré a baix.
Benvolguts, germans i germanes. Anem a començar la celebració de l'Eucaristia en aquesta, la nostra seu de Mallorca. Ens hem reunit per alabar a Déu, per mitjà de Jesucrist, en l'unitat d'un sol esperit, en motiu de l'inici del ministeri episcopal del qui serà des d'avui el nostre cap i pastor, Monsenyor Sebastià Taltavull. El Sant Pare els n'envia en nom de Crist. Per això podem dir: beneït sigui el qui ve en nom del Senyor. És aquesta una celebració molt entranyable. La nostra Església de Mallorca se n'alegra i fa festa, perquè forma una porció del poble de Déu i necessita d'un successor dels apòstols que la presideixi en nom de Crist, que la governi en fraternitat, que l'encoratgi en la fe del ressuscitat i la guiï pels camins de pau. La diòcesi està de festa. Donem-ne gràcies i celebrem aquest goig en la celebració de la missa estacional. Déu es present entre nosaltres i ens dona la seva paraula, el seu cos i la seva sang. Rebem aquell que és enviat a presidir la nostra església en nom del Senyor, drets i cantant.
En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. La paz esté con vosotros. Y con tu espíritu. Eminentísimos señores cardenales, excelentísimos señores arzobispos y obispos, queridos sacerdotes concelebrantes, excelentísimas autoridades, queridos hermanos y hermanas en Cristo, el Santo Padre Francisco, a quien tengo el honor de representar en España, atendiendo la solicitud por todas las iglesias, ha provisto a esta querida diócesis de Mallorca, confiando el cuidado pastoral a su excelencia reverendísimo Monseñor Sebastián Taltabul Anglada. A la hora de elegir a los obispos, el Papa ha expresado la necesidad de la Iglesia señalando el sentido de la palabra obispo. Tenemos necesidad de uno que nos vigile desde lo alto, dice el Papa. Tenemos necesidad de uno que nos mire con la amplitud del corazón de Dios para guiarnos hacia Él. Solo en la mirada de Dios está el futuro para nosotros. De este modo, el ejercicio del episcopado es una amoris officium que fomenta y realiza la comunión de la Iglesia y nos hace ser pastores capaces de reconstruir la unidad, tejer redes, remendar, vencer la fragmentación. Con el título de la gracia divina, con el auxilio de la gracia divina, contando también con la tarea de los necesarios colaboradores, los presbíteros y de los religiosos y fieles laicos comprometidos activamente en la misión eclesial, Vuestra Excelencia, Monseñor Sebastián, podrá llevar al encuentro del Señor a las familias, a los jóvenes, a todos los fieles de esta diócesis, así como también traer el consuelo a los impedidos e indigentes, a los pobres y necesitados. Tantos hombres y mujeres de hoy esperan el ministerio de quien les ofrezca la cercanía de Jesucristo, el Señor, propiciando el encuentro con Él, que da gozo y sentido a sus vidas. Al asumir la tarea episcopal en el cuidado de esta iglesia particular, le aseguro mi oración para que con el auxilio de la bienaventurada Virgen María, muy amada bajo el título de Lluc, en esta tierra mallorquina, pueda realizar su manifestado propósito de entregarse totalmente a esta iglesia con las preferencias del Evangelio, dentro de un clima de cariño para caminar juntos como testigo humilde y valeroso de su Hijo resucitado. Querido Monseñor Sebastián Taltabul, con los expresados deseos de una acción pastoral muy fecunda para la gloria de Dios, reciba mi fraterna y más sentida felicitación. Dios bendiga a todos. Reunidos para celebrar el inicio del ministerio episcopal y toma de posesión de Monseñor Sebastián Taltabul Anglada en la diócesis de Mallorca, léanse las letras apostólicas que son mostradas al Colegio de Consultores. Thank you.
Francesc, bisbe, servents dels servents de Déu. El venerable germà Sebastià Tartavull Anglada, fins ara bisbe titular de Gavi i auxiliar de Barcelona, com també administrador apostòlic, seu vacant de Mallorca, bisbe electe d'aquesta església, salut i benedicció apostòlica. Constituïts en la càtedra del benaurat Pere, mentre tenim cura amb els nostres oficis de la preocupació per l'Església Universal, invocam incessantment la misericòrdia del perdó del Senyor sobre el poble, perquè per l'exemple de l'honestetat i de vida i el coneixement dels manaments de Crist, aconsegueixi la ciència de la salvació per dirigir els seus passos pel camí de la pau. Desitjam amb aquesta singular cura proveir la diòcesi de Mallorca vacant pel trasllat del venerable germà Xavier Salines Vinyals a l'ofici de bisbe auxiliar de València, ornat amb el títol de la seu de Fòrum Clodí. A tu, venerable germà, que ja exerceixes el ministeri d'administrador apostòlic d'aquella seu vacant, et consideram a les degudes qualitats per al dit ministeri i bon coneixedor de les realitats eclesials del lloc, i et jutjam digne que regeixis de ple dret aquesta mateixa església. Oït, doncs, el Consell de la Congregació pels Bisbes, en la plenitud de la nostra autoritat apostòlica, a tu, dissols els vincles amb la dita església titular i amb el dit ofici d'auxiliar, et constituïm bisbe de Mallorca en tots els drets i obligacions. Volem que facis conèixer aquestes lletres al ramat d'aquesta diòcesi a tu encomanant, al qual exhortam que et prenguin per pare que ha d'estimar, mestre que ha d'escoltar i custodi que ha de respectar. Que el Senyor et concedesqui per la intercessió de la benaurada Verge Maria, Mare de Déu, aconseguir els premis de la salvació eterna per al poble, a fi que, servint-lo i governant-lo tu, pugui arribar a rebre Crist, l'autor de la vida. Donat a Roma, vora Sant Pere, dia de 9 del mes de setembre de l'any 2017, cinquè del nostre pontificat. Firma el document Francesc Papa i Monsenyor Leonardo Sapienza, protonotari apostòlic. Thank you.
Ara. Ara, en aquest moment, reverendíssim pare, siau, benvingut. En nom de l'Iglésia Catòlica de Mallorca, siau, benvingut a ca vostra. No en sou gens alier. Veniu d'una terra que estimam, ben prop de la nostra, i la que uns uneixen totes aquelles coses que uneixen el bon veïnat. En aquests mesos llargs, ens heu servit en tot el vostre cor i aprofit per agrair-vos-ho. Per tant, ens coneixeu. No vos he d'explicar com és la plata que la bondat de l'amat vos convida a conrar. Coneixeu prou les nostres complexitats, els nostres límits, els reptes que a partir d'ara compartirem. Sobretot, però, sabeu de la nostra esperança i de la nostra voluntat de ser al vell mig de la societat mallorquina testimonis de l'Evangeli. Segons la vella imatge de Sant Ignasi d'Antioquia, el bisbe és com l'icona de Déu Pare en el cor del món i és refiat en la veritat d'aquesta imatge que vos rebem. Heu triat com a lema vostre les paraules del Senyor: vosaltres sou els meus amics. Paraules que s'allarguen en aquestes altres. Ningú té un amor més gran que el que dona la vida pels seus amics. Bon programa pel ministeri que avui encetau. El do del vostre amor és la penyora que esperam de vos. Rebeu vos avui la certesa que nosaltres volem ser els vostres amics. Tots els vostres amics. Per tant, responsables tant de la vostra felicitat com de la tasca que compartim per voluntat del nostre únic Senyor. Siau fidel a aquest amor, siau valent i no tingueu por. No tingueu por del món, perquè Déu l'estima, ni de nosaltres, perquè som la família del ressuscitat i a partir d'ara la vostra. Ni del mal, perquè hi ha un amor més fort que el mal i que la mort, que ens està vessat cor endins per la gràcia del baptisme i a vos per la consagració episcopal. L'esperança és el nostre present i el nostre futur reposa en les bones mans de l'Esperit fins que Déu serà tot en tots. I aquí heu volgut que tinguéssim avui a les nostres mans una preciosa imatge de la Mare de Déu de la Misericòrdia. Els que la posaren a la seu desitjaren que fos memòria d'un moment cru de la nostra història, quan una crescuda de la Riera, del nostre gran riu, l'any 1403 envià a la mort milers de conciutadans. Volgueren que els qui plegats moriren plegats restassin a la terra sagrada de la catedral i els pintaren sota el mantell d'aquella mare que, impotent, contemplà la mort cruel del primer dels seus fills. Ells volgueren que fora signe de l'amor lúcid que venç la mort amb la tendresa. A aquesta tendresa vos encomanam, reverendíssim pare, avui, en un altre dia solemne, el de la vostra entrada a la nostra diòcesi. Que Maria, Mare de Misericòrdia, sigui sempre el vostre ajut i la vostra gràcia. Siau, benvingut.
Gloria in excelsis Deo.
Preguem. O Déu, pastor i guia de tots els fidels, mirau-me propici, vos que m'heu posat com a pastor de l'Església de Mallorca. Feis que per la paraula i per l'exemple, de tal manera sigui profitós el vostre ramat, que juntament amb les ovelles que m'heu confiat, arribi a la vida eterna. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Lectura del llibre d'Isaïes. Això diu el Senyor. Aquí teniu el meu servent, de qui he pres possessió, el meu estimat, el qui s'ha complegut la meva ànima. He posat en ell el meu esperit perquè porti el dret a les nacions. No crida ni alça la veu, no es fa sentir pels carrers, no trenca la canya que s'esberla, no paga la flama del bló que vacila. Porta el dret amb firmesa, sense desfallir, sense vacilar, fins a haver-lo implantat a la terra, fins que les illes esperin les seves decisions. Déu, el Senyor, que ha creat el cel i l'ha desplegat, que fixa la terra en la seva vegetació, que dona el respir a la gent qui hi habita i l'alò als qui hi passegen, declara això. Jo, el Senyor, t'he cridat ben bondadosament. Apren de la mà, t'he configurat i et designo aliança del poble, lluny de les nacions, per tornar la vista als ulls que han quedat cets, per treure de la presó els encadenats i alliberar del calabós els qui vivien a la fosca. Paraula de Déu. Sempre el seu amor.
Lectura de la carta de Sant Pau als Romans. Germans, nosaltres que som tants, units en Crist, formem un sol cos i som membres els uns dels altres. Tenim dons diferents, segons la gràcia que hem rebut de Déu. El qui té un do profètic, que vagi d'acord amb la fe. El qui té el do de servir, d'ensenyar o d'exhortar, que realment serveixi, ensenyi o exhorti. El qui comparteix amb un altre allò que té, que doni sense reserva. Que els qui ocupen un càrrec de dirigents s'hi dediquin en tota sol·licitud. Que els qui ajuden les persones necessitades ho facin amb alegria. Que el vostre amor no tingui res de fingit. Detesteu el mal, enamorau-vos del bé. Estimeu-vos amb afecte de germans. Avanceu-vos els uns als altres a honorar-vos. Sigueu diligents i no presosos, inflamats per l'esperit. Serviu al Senyor, que l'esperança us ompli d'alegria. Sigueu soferts a les penes. Assistiu sempre a la plegària. Ajudeu els cristians necessitats. Acolliu els forasters. Beneïu els qui us persegueixen. Beneïu. No maleïu. Estigueu contents amb els qui ho estan. Ploreu amb els qui ploren. Viviu d'acord els uns amb els altres. No sigueu orgullosos, sinó poseu-vos al nivell dels humils. Paraula de Déu. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. Quan Jesús s'aparegué als deixebles de vora la mà de Tiberiades i hagué berenat amb ells, digué a Simó Pere: Simó, fill de Joan, m'estimes més que aquests? Ell li contestà: Sí, Senyor, ja ho sabeu que vos estim. Jesús li diu: Pastura els meus anyells. Per segona vegada li diu Jesús:
Simó, fill de Joan, m'estimes? Ell li contestà: sí, senyor, ja ho sabeu que vos estim. Jesús li diu: pastura les meves ovelles. Per tercera vegada li diu Jesús: Simó, fill de Joan, m'estimes? Però Pere s'entristí que Jesús li demanàs per tercera vegada si li estimava, i li contestà: senyor, vos ho sabeu tot, ja ho sabeu que vos estim. Li diu Jesús: pastura les meves ovelles. T'ho dic en tota veritat, quan eres jove et senyies tu mateix i anaves on volies. Per a les teves veeses obriran les mans i un altre et senyirà per dur-te allà on no vols. Jesús li deia això per indicar com seria la mort, en què Pere havia de donar glòria a Déu. Després d'aquestes paraules, Jesús afegí: vine amb mi. Paraula del Senyor. Plàstic. El protagonisme d'aquesta celebració és de Jesús, és de la paraula de Déu. Per això l'hem escoltada amb tanta atenció i amb respecte. No trenca la canya esquerdada ni apaga el ble que vacila, ens ha dit Isaïes. Ens demana ser enormement positius, creure que sempre hi ha possibilitat de refer, de rehabilitar, de curar, de deixar les persones i les coses millor de com les hem trobades. I ho hem dit amb entusiasme: serviu el Senyor amb alegria. És el to que ens dona l'Evangeli, bon gust que hem de donar a tothom, veient que l'alegria, l'autèntica alegria, és l'expressió del bon tracte i del servei humil. I tot un programa de vida que no ho tornaré a llegir, però que l'hem escoltat, i voldria que us emportéssiu aquest llibre que hem fet també en tot amor perquè el tingueu a casa i pugueu rellegir les lectures d'avui i pugueu rellegir també i refer les pregàries com a cosa pròpia, contemplant també tots els icones que hi hem posat. Nosaltres, que som tants, ens ha dit Sant Pau, units en Crist formam un sol cos. És la convicció que dona cohesió a tot i a tots. Jesucrist és la font i la raó de ser de la nostra fraternitat.
I Sant Joan, amb aquest text entranyable, en què Jesús fa una pregunta radical. Quan Pere li ha respost a sa pregunta sobre si se l'estima, li diu, ara pots pasturar ses meues ovelles, pots pasturar els meus anyells, però li diu al final, vine amb mi, ens vol amb ell. No tindria sentit ni la meva vida ni la vostra sense estar amb ell. És el que ens omple. Amb l'il·luminació d'aquesta paraula, jo diria, no és este un momento de exposición de programas pastorales ni de iniciativas que podrían ser, yo diría que nos podrían dar mucho ánimo. Aún no está todo preparado, pero hemos pensado muchas cosas y las conversaciones que hemos tenido con los sacerdotes, con los laicos, con los religiosos, con los misioneros. Ciertamente he podido recibir muchas sugerencias, pero la realidad tendrá que venir con la respiración de cada día y contando con la buena voluntad, la disponibilidad de cada uno, el amor y la aportación corresponsable de todos, desde el propio carisma. Y lo repito como San Pablo, siempre unidos en Cristo y formando un solo cuerpo y sintiéndonos miembros los unos de los otros. Este deseo de comunión plena nos acerca y nos acerca mucho. Ir al encuentro de Jesús e ir a lo esencial del Evangelio. Comunión, encuentro con Jesús, ir a la raíz, a lo esencial. Esto tiene que ser el distintivo que nos identifique en medio de nuestro pueblo y anime a la gente a creer. Si nos ven unidos, les será más fácil. Lo digo después de más de un año de administración apostólica, tiempo en el cual hemos trabajado juntos, nos hemos conocido más, nos hemos enfrentado con algunos retos que se nos han presentado, pero siempre hemos intentado un esfuerzo de vivir la comunión, creando proximidad y diálogo entre unos y otros, entre las personas y entre los organismos eclesiales, como en la sociedad en general, con sus instituciones ciudadanas y mediáticas. Doy gracias a Dios y también a vosotros por vuestra cooperación y el trabajo tan bien hecho en bien de la Iglesia y también de la sociedad. Tot i la diversitat de procedència, de manera de ser i de pensament que ens identifica cadascú, prenguem consciència de que som, per damunt de tot, una comunitat creient i orant. Som l'Església de Jesús. Per això hem vingut i estem aquí, en aquesta bella seu de Mallorca. Vagi per tots vosaltres la meva salutació plena d'afecte. A tots vosaltres, diocesans presents, i els qui us seguiu per ràdio, per televisió, per internet i altres vies de comunicació. Perquè estan molt lluny, els hi voldria dirigir primer la paraula, els missioners. Pensa amb els del Perú, que vaig visitar el desembre. Pensa amb el de Burundi. Pensa amb altres llocs on hi ha presència de missioners mallorquins que, si tenen internet en aquest moment, ho poden seguir. I això ens fa molt propers. Els mitjans, que ho veus, els mitjans, quin bé poden fer. Quin bé poden fer. Apropar tant a la gent i mostrar aspectes positius. Vull saludar molt especialment també els qui per raó de la malaltia, l'edat o qualsevol altre impediment han hagut de quedar a casa seva. Molts van enviar whatsapps o missatges dient que no podien venir però estaven presents en aquesta celebració. A hospitals, a residències, també a la presó, o els qui encara que no us sentiu, Església Catòlica, vos interessau per tot el que feim i que amb tantes coses treballem junts en bé de les persones i del nostre poble. I ho feis vetllant sempre per la seva dignitat.
Vull acollir a tothom en tot l'amor de que som capaç i posar-me al vostre servei tal com Jesús mos ho demana. I a tots vosaltres presents aquí, a la Seu, a l'Església Mare de les Esglésies de Mallorca, on hem estat convocats per donar gràcies a Déu i posar sota el seu guiatge i la intercessió de la Mare de Déu de Lluc l'inici del meu ministeri pastoral entre vosaltres, pel do de la fe i pels vincles de caritat i de solidaritat que ens uneixen, que són tants i tants, i ens animen a tenir moltes raons per col·laborar junts. Diria primer amb les institucions públiques, el govern balear present aquí, per la seva presidenta, el Consell Insular, també, que em va fer arribar també la seva presència, els ajuntaments i l'Ajuntament de Palmes, que sou presents aquí, aquestes institucions a qui agraeix de tot cor la vostra presència, vull valorar que la qual és un signe que vull destacar per valor que donau també a la presència cristiana enmig de la nostra societat i de la voluntat d'un treball edificant també dels nostres conciutadans. A la meva arribada es ve que ha vingut un bisbe nou, però també ha vingut un altre ciutadà, empadronat aquí, encarnat aquí, fet de la vostra terra. Tracteu-me com a ciutadà, perquè tenc els mateixos deures que tots vosaltres i he de donar el mateix exemple d'un poble que vol viure unit, d'un poble que vol tenir una especial atenció pels més pobres i necessitats de tot, pels quals deman que tinguem tots una especial sensibilitat. Y a todos vosotros, mis hermanos obispos, entre ellos los cardenales y el nuncio de su santidad, que junto con los presbíteros y diáconos de Mallorca, Barcelona, Menorca, Ibiza y Formentera y otros lugares de España que os habéis hecho presente aquí, junto con todos los hermanos y hermanas de vida consagrada, los laicos y laicas, los seminaristas, todos los fieles de estos lugares, habéis hecho mucho esfuerzo para desplazaros a esta isla. Hay que saltar el charco siempre. Pero estáis aquí también junto a mi madre, mis hermanos y familiares, para estar juntos, escuchar lo que Dios hoy nos ha dicho y celebrar ahora con gozo lo más grande, la Eucaristía, la presencia del Señor resucitado que vendrá a cada uno de nosotros. Os dirá, veniu en mí, como nos ha dicho Jesús en el Evangelio. Y también pongo al inicio de mi ministerio episcopal entre vosotros y al servicio de toda la sociedad, todo aquello que hemos de anunciar. Es a ella a la que hemos de anunciar y ofrecer la persona de Jesús, los valores del Evangelio y la humilde experiencia de fraternidad, aunque somos pecadores y fallamos muchas veces, pero nos ha dado la capacidad de comprendernos, de amarnos, de perdonarnos. Y esto tendría que ser nuestra práctica frecuente, no sacar a relucir lo negativo, ni los trapos sucios, ni criticarnos, ni hablar mal cuando no tenemos la persona delante. Creo que llama mucho hoy la atención cuando ven una persona limpia, transparente, que le puedes mirar a los ojos, porque mirando a los ojos, mi hermano me lo decía que falleció, que era un buen cámara de televisión, dice, cuando miras a los ojos de la gente, les descubres el corazón. Y si uno ha descubierto el corazón de la gente, cuando tiene que transmitir lo que ha visto, lo transmite bien, lo transmite con transparencia, con honradez, no busca hacer daño a nadie. Qué bien si nuestros medios de comunicación, empezando por la televisión, lo hicieran así siempre. Queremos ayudaros a hacerlo así siempre. Igual la radio, todos los otros medios que son tan importantes y yo diría nos hacen tan de bien, pero que también los podemos usar mal como tantas cosas. Pongamos nuestro corazón y pongamos nuestro amor para que toda la comunicación que llevemos entre nosotros sea auténtica, sea verdadera. Esté la verdad que es Jesús por delante de todo. Quiero también en este momento expresar mi afecto a todos los hermanos de otras confesiones cristianas presentes aquí, de otras religiones,
A los representantes también os saludo realmente y con agradecimiento vuestra presencia. Però permeteu-me, sobretot, per fidelitat, que ara em fixi en la paraula que el Senyor ens ha dirigit i que tots hem escoltat. És un moment de meditació, és un moment de pregària. I perdoneu si avui primer m'ho aplic a mi, en primera persona. És indispensable, dice el Papa Francisco, que el predicador tenga la seguridad que Dios le ama, que Jesucristo lo ha salvado, que su amor tiene siempre la última palabra. Más aún, añade el Papa, que quien quiera predicar, primero ha de estar dispuesto a dejarse conmover por la palabra y hacerla carne en su existencia concreta. Humilmente he intentado hacer esto. Quiero que sea así y que lo siga siendo para todos los que tenemos la misión de predicar la palabra de Dios y ser coherentes con aquello que predicamos, que es aquello que con una oreja en la palabra y otra en la vida del pueblo, humildemente hemos de comunicar. Així, a poc a poc, la feblesa es torna fortalesa, fins a viure-la i agrair-la com a do de l'Esperit Sant. Per això, avui, ben a l'inici d'aquesta nova etapa del meu servei pastoral entre vosaltres, vull escoltar Jesús. El vull escoltar a ell, que avui em fa una pregunta molt directa i personal. Jesús m'ha dit: m'estimes? Respondre em fa molt de respecte, quan sé molt bé, d'una part, la distància que hi ha entre l'exigència radical i oblativa de la seva pregunta, que demana un amor total i incondicional, i de l'altra banda, certament reconec la feblesa de la meva resposta. Com Pere, que Jesús li demana d'una manera i Pere li respon d'una altra. Em vols d'una manera total, radical? I Pere li diu: ho faig a la meva manera, a mitges. La tercera vegada Jesús s'arrebaixa en el nivell de Pere i li fa la pregunta amb el seu llenguatge: d'aquesta manera com m'estimes, m'estimes? Llavors Jesús és quan li diu: pastura ses meues ovelles, pastura els meus anyells, vine amb mi. Però Jesús no l'he escoltat jo tot sol. L'he escoltat amb vosaltres i per vosaltres. Intueix que vol transformar aquesta feblesa en confiança ferma i vol convertir la resposta en una correspondència en l'amor. I a partir d'aquí, com a Pere i els altres apòstols, sentir com encomana la missió de pastor. Fes de pastor. El pastor és el que està atento a la pregunta i ha de ser humildemente fiel a la respuesta. Sin embargo, amigas y amigos muy queridos, permitidme que os diga que hoy no quiero ni puedo responder solo y que por eso me veo con la obligación de tener que responder contando con todo el rebaño, contando con todos vosotros. Quiero que respondáis conmigo a la misma pregunta de Jesús. Que vosotros, ya que la pregunta la hemos escuchado juntos y va dirigida a todos, y no tendría sentido una respuesta limitada al pastor, cargándoselo todo a él, y que el rebaño se inhibiera o no se sintiera implicado. Por eso, para responder, os necesito a todos vosotros y me atrevo a deciros que respondamos juntos, a coro, al unísono, porque será juntos que tendremos que hacer el mismo camino en esta Iglesia de Mallorca, preparando y organizando todo lo que el Espíritu nos pida llevar a término. Como en el momento de la ordenación sacerdotal, que lo recuerdo muy bien, cuando el obispo estrechó dentro de sus manos mis manos de ordenando, y ahora, haciéndome presente ante cada uno de vosotros, también os quiero tomar las manos entre las mías y estrecharlas, por el hecho de que sois aquí y habéis venido libremente, y veo que estáis bien dispuestos a responder como comunidad
y a comprometer también la respuesta. Per això vos deman: voleu respondre amb mi a la pregunta de Jesús que ens diu a cadascú: m'estimes? Vosaltres, us ho dic de tot cor, em veig amb el coratge de respondre afirmativament. Sol em costaria molt. I com ho fa Pere, encara que ho faci des de la feblesa d'una forma d'estimar que no arriba a l'alçada de Jesús. Per això us deman que de forma amical i entranyable, que mogus per la fe i l'amor, respongueu amb mi dins el vostre cor, ara, amb uns moments molt curts de silenci, allà on Déu segueix parlant, preguntant, animant i proposant deures. Serà el deure d'estimar Jesús i d'estimar-nos els uns als altres, i fent-ho de la mateixa manera com ell ens estima. Li deim que sí, li deim que sí. Que t'estimam, Jesús. La resposta ens implica a tots i m'implica a mi personalment en la relació entre pastor i ramat. Ja ho hem dit en algunes ocasions, però crec que val la pena repetir allò que el Papa Francesc diu al respecte, tot reforçant l'estreta comunió que sempre hi ha d'haver entre el bisbe i l'Església que se li encomana servir. El bisbe sempre ha de fomentar la comunió missionera en la seva església diocesana, seguint l'ideal de les primeres comunitats cristianes, on els creients tenien un sol cor i una sola ànima. Per això, de vegades, el bisbe, el pastor, estarà al davant per indicar el camí i cuidar l'esperança del poble. Altres vegades haurà d'estar simplement enmig de tots, amb la seva proximitat senzilla i misericordiosa, i en ocasions haurà de caminar al darrere del poble per ajudar els ressegats i, sobretot, perquè el ramat mateix té el seu olfacte per trobar nous camins. Aquest test del Papa a mi em diu, bisbe, que us he de seguir també vosaltres, no vosaltres només a mi, perquè també teniu l'esperit, i l'esperit us guia, i el vostre cor el pot acollir i pot ensenyar molt a tothom, senyalant camins nous. Y en esto estamos, buscando y intentando encontrar nuevos caminos, los que hoy hemos de recorrer en nuestra tierra, porque Jesús y el Evangelio sean conocidos, vividos, celebrados y testimoniados por todos nosotros, los cristianos, siempre en bien de todo el pueblo. La finalidad de la Iglesia no es la Iglesia misma, es la sociedad, es el pueblo que tanto lo necesita, aunque muchos no lo esperen y no lo manifiesten. Nuestro servicio pastoral va dirigido a todos y a todas, sin exclusión de ningún tipo. Y eso nos tiene que mantener siempre con un ardor, con un celo por el trabajo en bien de los demás. Pero termino así, pidiéndoos y preguntándoos: ¿creéis que puede haber comunión más consistente que la que proviene de responder juntos a la pregunta de Jesús cuando nos dice, y nos dice a cada uno: ¿me amas? Y decirle como Pedro: Señor, tú lo sabes todo, tú sabes que te quiero. Fuera de esto, ¿qué hay en el cristianismo que nos obligue más? Sabemos, sin embargo, sobre todo, que el amor a Jesús no nos puede separar del amor a los hermanos, del amor al otro, sea quien sea. Lo sabemos desde siempre, son dos mandamientos unidos en uno solo, en una sola realidad, que no puede existir el uno sin el otro. Seríamos unos mentirosos si los separáramos, dice San Juan. Por eso no queremos vivir de la mentira, del engaño, ni de una cosa, yo diría, ante la que hay que quedar bien, y decir otra detrás, y seguir manteniendo la fachada de la hipocresía, cediendo a la tentación, como dice el Papa, de la mundanidad espiritual, o dejarnos infectar por lo que hoy se llama la post-verdad. La pregunta de Jesús nos provoca y espera nuestra complicidad positiva, porque quiere que con la respuesta afirmativa
lleguemos a deshacer este muro que tanto nos hace padecer a la gente sencilla, aquellos que hablan el lenguaje del reino y con los que Jesús se alegra y da gracias al Padre, porque son, como he dicho, los que le entienden y le siguen. Ciertamente, aunque en ciertos momentos se nos niegue la actuación pública, o se nos relegue al silencio, o nos afecte también la indiferencia de muchos, sabemos que existimos para evangelizar. Y eso no lo podemos hacer si no salimos a la calle, si no estamos entre la gente, si no pisamos los barrios más pobres, si no estamos en las periferias, como dice el Papa, todas periferias, que las hay muy cercanas y las hay muy lejanas. Ciertamente, quiero que desde las familias, las comunidades parroquiales, las instituciones ciudadanas, especialmente las educativas y las que atienden las capas más pobres, nos juntemos todos para hacer un mismo trabajo en favor de la dignidad de la persona humana, sea quien sea, sea creyente o no lo sea. Nuestra capacidad de acogida enseñará el rostro de Jesús. No estamos hechos para callar, y si lo hiciéramos, iríamos contra nuestra identidad, marcada por el encargo de Jesús que nos dice: id y predicad, hablad. Porque nos encomienda esta misión. Hacerlo es decirle a Jesús, como lo dice a Pedro en el momento en el cual le encomienda la primera misión de la Iglesia. Y Pedro, y lo decimos con él todos nosotros ahora: tú sabes que te quiero, tú sabes que te amo, tu saps bé, Jesús, que t'estim. És l'amor els qui ens fa sortir i parlar, és l'amor els qui ens fa valents, és l'amor els qui ens fa feliços. I tenim ben clar, perquè ho diu la paraula de Déu, que l'amor no passa mai. Que així sia. Professem ara junts la nostra fe cantant, càntic que ens ajunta a tantes generacions que ens han precedit. A la pàgina 29 teniu aquesta música i lletra de la cançó. Crec en un Déu, Pare tot poderós, Creador del cel, els vius i els morts.
Presentem en tota confiança les nostres súpliques i peticions al nostre Déu, que sempre ens escolta, perquè ens concedeixi el que més necessita la seva Església, especialment la nostra diòcesi de Mallorca. Pel Papa Francesc i per tots els bisbes, perquè en l'exercici del seu ministeri apostòlic, Déu els aboqui a mans plenes el don de l'Esperit, els fortaleixi en la fe, els consoli en l'esperança i acreixi en ells la caritat. Preiem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Pel nostre bisbe Sebastià, pare i pastor d'aquesta Església, pel seu servei episcopal que avui inicia, que el Senyor beneesqui la seva missió per poder predicar i anunciar l'Evangeli amb valentia, a imatge de Crist, bon pastor, preiem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Per la diòcesi de Barcelona, Església que ha servit el nostre bisbe Sebastià, pel cardenal Omella i els bisbes auxiliars, perquè el Senyor beneesqui aquella Església germana amb molt de fruits de l'Esperit Sant. Preiem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Per la nostra Església diocesana, per tots els qui, des de la seva comunitat, parròquia o moviment, viuen amb fermesa l'Evangeli de Jesucrist, perquè faels a la nostra vocació, construïm amb esperança la il·lusió i l'alegria al cos de Crist. Preiem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Pels nostres missioners estesos per la Iglesia Universal, que Déu els guardi en la seva gràcia i el beneesqui en l'anunci de l'Evangeli, preiem al Senyor. Vos ho demanem, Senyor. Pel nostre poble de Mallorca, que no renunciï mai a les seves arrels d'identitat, pugui redescobrir en la fe el sentit profund de l'existència. Preiem al Senyor. Vos demanem, Senyor. Déu Totpoderós, que m'heu elegit servent vostre per exercir el ministeri episcopal en la vostra Església, acuïu amb bondat les nostres pregàries i que imatge del vostre fill i amb la gràcia de l'Esperit Sant atengui amb caritat el poble que m'heu confiat. Per Crist, Senyor nostre. Thank you.
Pregueu, germans i germanes, perquè aquesta família nostra, aplegada en nom de Crist, poguera oferir dignament aquest sacrifici d'acció de gràcies a Déu Pare Omnipotent. El Senyor. Acceptau, Senyor, aquestes ofrenes que vos presentam a l'inici del meu ministeri a l'Església de Mallorca i pel bé del vostre poble, adornau-me amb les virtuts dels apòstols, vos que m'heu escollit com a gran sacerdot. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb vosaltres. Els alabam al Senyor. Donem gràcies al Senyor Déu nostre. En just i necessari. És realment just i necessari. És el nostre deure i és la nostra salvació. Senyor Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc vos donem gràcies. A vos, que amb la unció de l'Esperit Sant heu constituït el vostre unigènit pontífex de l'Aliança Nova i Eterna i per la seva providència inefable heu volgut que el seu únic sacerdoci fos perpetuat en l'Església. Ell, en efecte, no solament enriqueix amb un sacerdoci reial el poble dels redimits, sinó que portat pel seu amor fratern, tria uns homes que per la imposició de les mans participin del seu sagrat ministeri, renovin en nom seu el sacrifici de la redenció humana i preparin per als vostres fills el convit pasqual. I que també, moguts per la caritat, com a pastors, vagin davant del vostre poble, l'alimentin amb la paraula i el refacin amb els sacraments. I que donant la vida per vos i pels seus germans, s'esforcin a conformar-se a la imatge de Crist i amb fermesa us donin testimoni d'amor i de fidelitat. Per això, Senyor, amb els àngels i tots els sants, vos cantam gojosos dient. Sant és el Senyor, Déu de l'univers. Sant, sant, sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. O sant, davant dels temps, o sant, davant.
sou realment sant, Déu i Pare Nostre, i en rous cant alabances tot l'univers creat. Perquè pel vostre fill Jesucrist, nostre Senyor, i amb el poder de l'Esperit Sant, donau vida a totes les coses i les santificau, i no deixeu mai de reunir-vos un poble que de llevant fins a ponent presenti al vostre nom una oblació pura. Per això us suplicam, o Pare, que santifiqueu pel vostre esperit aquestes ofrenes que hem presentat per a ser consagrades, perquè es converteixin en el cos i en la sang del vostre fill Jesucrist, nostre Senyor, que ens confia la celebració d'aquest sacrament. Ell mateix, el vespre en què el van trair, prengué el pa i, donant-vos gràcies i beneint-vos, el partí i el donà als seus deixebles dient: «Preniu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres». Igualment, havent sopat, prengué el calze i, donant-vos gràcies i beneint-vos, el passà als seus deixebles dient: «Preniu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feis això, que és el meu memorial». Proclamau el misteri de la fe. Anunciam la vostra mort, confessam la vostra resurrecció, esperam el vostre retorn, Senyor Jesús. Amén. Per això, Pare, celebrant el memorial de la passió salvadora del vostre fill, de la seva admirable resurrecció i de la seva ascensió al cel, mentre esperam el seu retorn, vos oferim en aquesta acció de gràcies el sacrifici sant i vivent. Mirau l'ofrena de la vostra església, reconeixeu-hi la víctima que ens ha reconciliat amb vos. Concediu-nos que els que rebem el cos i la sang del vostre fill, plens del seu Esperit Sant, siguem en Crist un sol cos i un sol esperit. Que ell faci de nosaltres una ofrena eterna a fi que obtinguem l'herència amb els vostres escollits, en primer lloc amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els màrtirs i amb tots els sants que ens ajuden amb la seva intercessió. Vos pregam, Senyor, que aquest sacrifici de reconciliació dugui a tot el món la pau i la salvació. Enfortiu en la fe i en la caritat la vostra Església, que encara peregrina a la terra, juntament amb el vostre servent, el Papa Francesc, el bisbe d'aquesta Església, Sebastià. A mi indigne servent vostre, els altres bisbes, els preveres, els diaques, tot el poble que vos heu redimit. Acolliu la súplica d'aquesta família que heu admès a la vostra presència per la vostra pietat, Pare Clementíssim. Reuniu els vostres fills dispersos per el món. Els nostres germans difunts i a tots els que han sortit d'aquest món en la vostra amistat, admeteu-los al vostre reina. Allà esperam retrobar-nos amb ells i saciar-nos per sempre de la vostra glòria, per Crist, Senyor nostre, pel qual vos concediu al món tots els béns.
Per ell amb ell i en ell, tots Déu Pare omnipotent, a la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria dels segles dels segles. Amén. Hem parlat tant d'unitat, de comunió units a Crist i entre nosaltres, que quan Jesús ensenya a resar, diu que diguem Pare Nostro, no deim Pare Meu, tancats cadascú, vivint una religiositat individualista, tot el contrari. El Pare Nostre ens aixeca el nostre cor a Déu, perquè el reconeixem i com ens estima, i obre el nostre cor als germans, perquè que Nostro significa solidaritat, estimació, ajuda, estar pels altres, desfer-se per als altres. Amb aquesta actitud, idò, vos convid a que junts ara resem el Pare Nostre, obrint els braços. Pare Nostre, que estàu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, donau-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdonau les nostres culpes, així com nosaltres perdonam els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans alliberau-nos de qualsevol mal. Alliberau-nos, Senyor, de tots els mals, feis que hi hagi pau els nostres dies, i per la vostra misericòrdia, guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperam l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols, us deixa la pau, vos don la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos que viviu i regnau pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre en tots vosaltres. Doneu-vos fraternalment la pau.
Mireu a Jesucrist ressuscitat. És ell qui avui ens ha dit: m'estimes? Nosaltres hem intentat respondre. Rebre ara l'Eucaristia, respondre quan ell ens diu: vine amb mi. Ell és l'anyell de Déu, el que lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. En aquests moments ens preparam per rebre el cos de Crist. Val la pena que hi dediquem uns moments a preparar el nostre interior. Per favor, que ningú es mogui del seu lloc fins que els ministres que han de repartir la comunió siguin al seu lloc. Després, anau al ministre que estigui més a prop de vosaltres. Si hi ha persones impedides, digueu-ho als ministres i ells s'acostaran al seu lloc. Per combregar, ho podeu fer o bé a la boca o amb les mans fent un trono on el ministre depositarà el cos de Crist. Combregueu davant el ministre. Si hi ha persones celíaques, es poden acostar al portal de la sacristia dels vermells, des d'on han sortit els bisbes, allà podran rebre la comunió. Thank you.
I ja per acabar, en aquest moment d'intimitat amb Jesús, que l'acabam de rebre, quan vaig haver preparat l'homilia, vaig escriure una pregària que la teniu a la pàgina 48, que m'agradaria que la recitéssim, no tota, perquè és un poc llarga, però les dues primeres estrofes i les dues darreres, que fos la resposta que ben rebut Jesús a li donar mare junts. No tingueu por de dir-ho ben clar i ben fort, també. Jesús, Senyor, aquí ens tens, t'estimam. Ens has fet una pregunta que en tot moment espera resposta. Vas al cor, a l'essencial, allà on només l'amor pot respondre. Tu ens coneixes, saps molt bé quin peu botam i com som. Avui i aquí ens tornes a demanar a cadascú: m'estimes? T'ho vull dir ben clar, tu, Jesús, saps molt bé que t'estim. Tanmateix, ara t'ho deim junts, aquí ens tens, t'estimam. Havent escoltat la teva paraula i haver-te rebut en l'Eucaristia, sentim el goig de la teva presència i l'escalf de la teva tendresa. En tot el que hem escoltat i pregat, t'hem sentit molt a prop. T'hem pogut percebre la necessitat de donar-te a conèixer. Dóna'ns el teu esperit, que es faci ser bons comunicadors, amb la claretat de la paraula i amb la coherència dels fets. Tenim urgent necessitat de regeneració humana i espiritual, que abasti el camp social, familiar, polític, econòmic, ecològic. Una regeneració de totes les relacions humanes i institucionals, que es retorni l'esperança, la il·lusió, el goig de viure i actuar, per tal que recuperar els angoixats, tristos, decebuts i desanimats. Per això et demanam que ens obris el cor a la joia de l'Evangeli, a la novetat de la teva acció en nosaltres i el servei dels germans, amb la tendresa de l'amor que ens uneix a persones i famílies. Posam aquesta església de Mallorca sota l'empar de la Mare i ho feim amb especial atenció envers els més pobres i exclosos, per tal que a través nostre arribi a tots la força viva del teu amor. Preguem. Senyor, per la força d'aquest misteri, dona'm abundosament els dons de la gràcia, perquè complesqui dignament els deures pastorals i aconsegueixi el premi etern de la meva fidelitat. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Ja he citat tots els estaments abans saludant. Volia acabar donant les gràcies, començant pel senyor Nunci de la Santedat, present aquí, pel senyor Cardenal de València, que presideix la unitat de les esglésies de la nostra arxidiòcesi, el Cardenal Omella, ara me n'he anat de Barcelona. Van començar junts aquesta vida de comunitat de quatre i ja està desfeta, però bueno, seguirem igual. I des d'aquí estarem molt units. I amb elles dos bisbes auxiliars que hem treballat junts durant també tot l'any i ara tenim esgoig junt amb els altres bisbes de ser presents aquí. I els que valeix castellà no m'entendeix, verdad, també, ja ho saben molt. Gràcies a tots els preveres i diaques, especialment al Col·legi de Consultors, que havia dut a la catedral, que ho brodau quan preparau una celebració, ho brodau, dona gust celebrar aquí. A tots els religiosos i religioses, les corals, els vermells de la catedral, els blaves de Lluc, la coral de la catedral, i també a tots vosaltres, gràcies. Les autoritats presents aquí, tenim molta feina junts a fer, anem cap allà mateix.
i l'Església es posa en el servei del poble per ajudar a que cresqui en dignitat, en comunió, en treball també, especialment per als qui més ens necessiten. I també, ja que ha vingut ma mare amb els seus 95 anys, no sé si a l'edat l'havia de dir, però ha vingut de Menorca expressament amb els meus germans, en tinc molt present el germà que ens va deixar fa 2 anys, els nebots que han vingut, gràcies a tota la família perquè m'heu acompanyat sempre. I després, a tota la diòcesi de Mallorca present aquí i tota la que us segueix per televisió i per la ràdio. És un agraïment i dir un començament, anem a fer feina i molta. Com algú me diu sempre, hi ha molt de deures a fer. Per tant, ens ho direm els uns en els altres, formant un sol cos, com us deia avui la segona lectura de Sant Pau als cristians de Roma, com a membres d'un sol cos que es cap a Jesús, a Jesucrist. Acabam rebent la benedicció solemne. El Senyor sigui amb vosaltres. Sigui beneït el nom del Senyor. El nostre auxili és el nom del Senyor. Que vos benesqui Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Don Ricardo, perdón, porque quería mencionarlo. Y ahora el Señor me ha dicho, toda la conferencia episcopal presente en su persona. Li agraï molt que hagi vingut també, perquè venir a una illa és complicat i que fa avions o barcos, eh? I això sempre les seves complicacions. Muchas gracias y también, como lo hace en nombre de todos los obispos y el secretario que está aquí, José María, aquí también, eh? I tots els altres que heu vingut de Barcelona, que heu vingut molts, molts, de Menorca que convingo amb molts, ja ho veus, me queda molta cosa a dir, però hi entreu tots ja dins el cor. Que us benesqui Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Germans, a no voler Sant Pau. Donem gràcies a Déu. Ja. Ara, el bisbe Sebastià saludarà els germans bisbes, els preveres i diaques que han concelebrat amb ell aquesta missa estacional. Els fidels que vulguin saludar el bisbe ho podran fer a continuació. Per aquest motiu, vos demanam que, per favor, únicament podeu accedir a saludar-lo si veniu pel passadís central. Vos demanam que, per agilitzar la salutació en aquest moment, no es permet fer fotos. Per favor, seguiu els consells dels joves voluntaris. Thank you.
de besos i abraços.